Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rondo de Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia Con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar Teléfono 962 80 20 87 AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafora Hola, molt bona vesprada. Així estem amb tots vostès. Esperem que estiguem vostès ja preparats, eh, vosaltres, eh, per a disfrutar del contingut d'avui del magazín de Telesafor. Eh, el tema que posem avui damunt de la taula es porta fins a una pròxima data, el dia 16 d'este mes d'octubre, dissabte. Hora, les 20 hores. Lloc, Centre Polivalent d'Oliva. La Poefesta, Festival de Poesia, d'Oliva, que arriba un nou any. I això vol dir que nosaltres estarem ahir en directe eh, retransmitint eh, pues, el que passe en ese convoi poètic que s'arriba una vegada més des d'Oliva, de la mà de la Fundació Francisco Brines ja saben, la seva directora Àngels Gregori es posa a treballar només acaba una edició per a preparar la pròxima i ja ho tenim tot enllestit, nosaltres anem a ser testics i gràcies al desplegament tècnic dels nostres companys vostès també van a poder disfrutar de tot el que passa allí, lectures poètiques música perquè anem a parlar ja també, ja es coneix el nom de l'artista convidada que posarà el punt i final a aquesta poefesta, a aquest directe, entrevistes als poetes participants. En su so compte tot, via Skype, la responsable de la poefesta, Àngels Gregori, bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Eh, ja està el compte enrere en marxa, anem a, a, repassar el llistat per a que es donis algunes pincellades. Eh, crec que són set no, poetes els que van a fer lectura eh, pincellades, no? I, per suposat, aquesta artista de flamenc, del puro, de tota la vida, eh, com és Carmen Linares, que ja s'ha donat a, a, conèixer. Anem per parts. Deien jo, eh, està tot preparat, el dia 8 arranca la poefesta, nosaltres el directe cap a les 7 i mitja per a fer entrevistes prèvies, però està tot preparat, no? Sí, està tot preparat per al proper dissabte, dia 16 d'octubre. Eh, en els últims mesos Julio i i jo hem hem estat treballant molt en, en la programació perquè són són de set anys de de festival. Sí. I, i a més a més ens arriba en un moment en què en d'alguna manera les mesures restrictives ens donen un poc d'aire com sí. per, poder, okay. per poder pensar una poe festa massiva com, com sempre l'havíem tinguda i celebrar així la, esta festa de la paraula mm. Jo crec que hi ha respost perquè anava a plantejar-te per a la gent que està acompanyant-nos, eh, estaran les portes obertes, eh, hi ha que fer algun tipus de, de reserva d'inscripció o és acostar-se i si hi ha eh, places lliures la gent podrà accedir? Exacte. En guany les places seran lliures, la gent acudirà directament, com ho havien fet els anteriors anys quan, quan es feia en el Teatre Olímpia. El que tenim de bo amb el polivalent és que l'aforament és més gran sí. eh, sí. i, per tant, hi haurà cabuda per a tots. A partir de les, de les set i quart obrirem les portes, set i quart, set i mitja, i, i bueno, esperem, esperem que crec que tenim un, un molt bon cartell i com has anunciat, no només de poetes, sinó també una, una artista molt vinculada a la poesia que ha musicat l'Orca eh, i, i altres poetes com, com Miguel, Miguel Hernández. Ah. Eh, parlem de Carmen Linares. Eh, vosaltres teniu molt en compte, no?, aquest ingredient musical per a posar el punt final a, a la Poefesta. Sí, sempre, sempre hem intentat que, que, que hi haguera un, un ganxo musical però, però no, no només que fos un, un atractiu, sinó que estiguera vinculat a la poesia. Tots els anys han passat artistes, quan ha vingut Martirio, ha vingut de la mà de Rosalia de Castro. Quan ha vingut eh, José Mercè, ha vingut també de la mà dels, dels seus poetes. I, i en ens, ens feia molta il·lusió perquè un guany Carme Linares li anava bé la data, que és, que és, que és difícil a vegades quadrar quadrar les agendes amb artistes així i, clar, ella és una de les primeres espases de, de l'escenari del flamenc i possiblement la dona més representativa de, del flamenc actual, que al fi al cap el flamenc és poesia. Així és, Sentime, sentiment, pur i dur, art en l'escenari del Centre Polivalent d'Oliva amb la Poefesta. Recordem, a les 7 i quart has dit que s'obri les portes del Centre Polivalent. A les 7 i mitja, més o menys, començarem. Nosaltres arrencarem el directe per fer entrevistes. I anem amb els poetes, eh, són set en total, però si els sembla abans eh, també hi ha un, un ingredient, no? un element molt especial, clar, poesia, oliva, poefesta, Francisco Brines, estarà present com no, crec que de la, de la veu de Rosana Pastor, l'actriu. Sí, i clar, és que un guany eh, Brines no s'havia perdut mai cap edició de la, de la poesia, vosaltres ho sabeu, que cada any era la seva forma, la poefesta per a Brines va ser la seva forma de, de baixar al poble, no? de baixar de l'Elca a Oliva i li encantava vindre, li encantava llegir, li encantava estar parlant amb la gent aquell dia. I, i en Guanyes el primer any sense ell, l'any passat no va poder acudir, però gràcies a vosaltres tenia la televisió posada i ho va poder seguir des de casa, i clar, d'alguna manera volíem que, que estiguera present, i per això l'actriu Rosana Pastor començarà llegint un, un poema de Brines. Mm. Però, de Després tornarem a parlar de Brines eh, per a tancar, eh, ara farem referència als set poetes convidats per a fer aquesta lectura, eh, perquè estem parlant de la festa el dia 16, dissabte, 16 d'octubre, però el dia abans eh, hi ha també una presentació que això es du a parlar de Francisco Brines, la veritat és que ens alegrem bona cosa perquè continuem disfrutant, és una prova més de que tenim l'obra eh, Francisco Brines està present no? entre nosaltres a través de la seva poesia, eh, que això no ha fet més que començar, podríem dir, a través de la Fundació Francisco Brines, que tu estàs dirigint. Esteve Plantada, crec que és el cognom, no? És un dels poetes eh, convidats en aquesta edició número 17. Què pots contar-nos d'ell? Esteve Plantada és un dels poetes joves, bueno, de la meva generació sempre ens diuen joves, però sí, clar, ja, ja no som dels joves joves, no? ja ens venen autors nascuts a l'any 2000, que, que estan publicant llibres boníssims, però Esteve Plantada, que ve al costat de Teresa Colom, que Teresa Colom és d'Andorra, i ve també amb a Mireia Calafell, que és de Barcelona, són tres poetes d'una mateixa generació que, que amb estils diferents, podríem dir que, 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 que de la generació que actualment compta amb uns, que té uns 40 anys, són dels més, dels més representatius, també dels més traduïts i, i també dels més exportats perquè participen constantment en festivals de poesia arreu del món i els feia molta il·lusió també vindre com, com a mi, no? que estigueren, que jo crec que poden agradar molt. Ah, has nomenat ja <laughs> portem tres, eh, Esteve Plantada, Teresa Coló, Mireia Calafell, sumem més noms. Bernardo Atxaga. Bernardo Atxaga, el gran nom de les lletres basques, un dels autors, un dels novel·listes més, més importants de la, de la narrativa de la narrativa actual i, i ell també té uns quants llibres de poesia publicats li, li fa molta il·lusió estar així en la poefesta ell té una vinculació especial en un amic nostre d'ací sí, com és com ell Josep Piera ah. i i fa un temps li ho vaig proposar i i estava molt content de vindre. i clares és, és un nom molt molt important i també i també molt molt atractiu perquè també algunes de les seues obres s'han portat a la gran pantalla i conegut pel pel gran públic. Mm. Joconda Belli és una altra de les potes eh, participants. Joconda Kelly eh, és nascuda a Managua, a Nicaragua. Eh, és un espectacle. Ella, quan puja a un escenari, és un espectacle. Està considerada una de les escriptores llatinoamericanes més importants de la literatura actual. Ha escrit molt i és una gran, és una gran defensora de, dels drets humans, del feminisme. Eh, té novel·les, novel·les importants que han guanyat premis de prestigi i, i, quan li vaig, la vaig convidar, porta molts anys intentant la convidar, però evidentment ella viu, a, viu entre Los Angeles i, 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 Nicaragua, i, i ha coincidit que un any ho hem pogut organitzar perquè, perquè durant aquesta època ella està, ella està a Madrid. Ah, un altre nom, Luis García Montero. Sí, ens ha acompanyat moltes vegades eh, amic de la UE Festa, ha participat amb nosaltres, ha estat molt al costat en moltes edicions. A més a més, ell és, és ara mateix el director del, de l'Institut Cervantes i, sens dubte, un, un dels noms, possiblement el, el, el poeta més llegit de, de la literatura castellana actual. Ah, es queda un nom, Àngels, Marc Granell, també, en la poefesta. Marc Granell, la representació valenciana d'una mà immillorable com, com és ell, que, que no només és un dels poetes més, més destacats, sinó que a més és un poeta molt generós amb els poetes que han anat vingut, venint i, i, i possiblement eh, ja Marc ja està quasi quasi a l'altura d'un mite a, a València, no? perquè, perquè s'ha convertit ja en, en un clàssic viu, com, com Piera també. Sí així, sí, així és. Jo, jo suposo que Josep Pierre estarà ahí en primera fila també disfrutant d'esta nova edició de la Poefesta. No falla, no? Siga d'alt o baix de l'escenari. No, no, falla, no, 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 ha fallat mai. Ell, jo sempre ho dic que Piera i, i Brines en 17 anys no s'han perdut mai mai la Poefesta. Sí. Sí. sí, és tot un, un plaer, un luxe comptar amb a, a més, uno físicament present i Brines, que evidentment sabent que la seva presència Eh, es inductable ¿no? en la, en la Poefesta Festa. De, eh, estos son el set poetas eh, Poetes ¿no? que participarán en esta edición número 10 de la, de la Poefesta, Festa. Así que algunos eh, repetirían. Yo supuse que, mm, como yo, de, de, un parante en el ámbito gastronómico, quitaste una buena paella, vos repetir. Quitaste la Poefesta, yo supongo que vos repetir, pero tú, bueno, supongo que te las pase en la pared de. Dir, xics, xiques, que no podeu repetir tots, d'anar donant pas a altres veus, dels seus quants anys ja repetireu, això té que ser un problema. Exacte, a vegades sí, perquè, perquè la gent que ve a la Poe Festa, i tu ho saps, Dani, és, és un públic fidel, sí. és un públic que cada any mai s'ha perdut, jo conec moltíssima gent que no s'ha perdut cap edició de la Poe Festa, i, i, però clar, quan coneixes és, el que, és, és la comparació que acabes de, de dir, no? quan un poeta que ha participat t'agrada molta vegades vas, vas per, per ahir i la gent el diu bueno, i este poeta que va vindre, que és de Menorca, que és de no on, no el podries tornar a portar. I, i, i clar, a nosaltres ens encanta tindre els poetes que amics, que ens agraden, però sobretot jo crec que són amics i ens agraden perquè, perquè són bons poetes. Eh, eh veiem el, el, palmarès, per dir-ho d'alguna manera, no? de, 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 la, de la gent que passa per la Catifa Roja, de la Poefesta en cada edició, any rere any, es nota que que tu eres poeta evidentemente con coneixem, eh estás dirigint la Fundación Francisco Brinés, pero és la teua passió, la teua vida porque estén parlant de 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 yo no sé si hi ha algún nom en el mundo de la poesía eh eh internacional mundial que se te escape, que siga potencialmente convidable a la, a la poefesta, tens un control ben complet de noms, ¿no? Sí. Sí, bueno, clar que hi ha poetes que m'agradaria que m'agradaria tindre, hi ha molt poetes americans que m'agradaria que, que participaren en algun moment, però, però per exemple, si, si mirem el cartell d'enguany, el cartell d'enguany de la Poefesta és equiparable a qualsevol cartell que es puga fer en un gran festival d'Europa. O sigui, tindre, tindre un Bernardo Atxaga, a, a un Marc Granell o a una Joconda Belli, eh, Joconda Belli eh, realment és, és com és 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 una estrella de rock pràcticament de la poesia. Jo recorde fa uns anys que que li vaig fer de telonera a Buenos Aires. I, i jo em sentia com, com un grup que començava i que estava fent-li de telonera a Rolling Stones. Ja, perquè Anava realment... posant l'exemple de Rolling Stones, ja el dit telonera, però mira, t'has avançat. Ompli, és <laughs> una poeta que ompli auditoris, és una poeta que quan fa un recital a Nicaragua poden anar eh, milers de persones mm. i, clar, tindre-la a Oliva per una sèrie de casualitats, perquè jo fa molts anys també ja la vaig, la vaig convidar a Barcelona, però Clar, el Festival de Barcelona té moltes més possibilitats que nosaltres, però, però Oliva té una cosa que és que, que crea un atractiu. O si sigui, a tu els expliques la poefesta, els expliques la safor, els expliques què és i, i tenen il·lusió i ganes de, de vindre. No? A vegades els poetes de, o els artistes, igual Carmen Dinares, que Joaquín Sabina o la gent que, que ha vingut, a vegades els fa més il·lusió vindre, vindre a Oliva, vindre a la Safor, que, que, que anar a una, que a una gran ciutat. Eh? clar, jo crec que ja el, el Festival de Poesia d'Oliva, la Poefesta, festa eh, eh, podem, jo que, bueno, podem, sí, podem, ens incloem, eh, estar satisfets que ja es ven per si a soles. Eh, I seguint un poc en el símil que has fet abans, és molt fàcil omplir un estadi de futbol, un centre amb un concert de los Rolling Stone o crear aquesta expectació a estat salvar les distàncies, a aconseguir aquesta expectació, aquestes ganes de poder fer un any més. Eh, estem parlant de poesia, hem de ser realistes, però anem millorant. Anem millorant. I, i clar, a nosaltres ens encantava quan treieu des de Telesafor les imatges, les cues que arribaven fins a la carretera, no? Això ens, ens entusiasmava, però jo l'altre dia ho parlava amb Julio Llorca, clar, és que ara, perquè el teatre està tancat i per les condicions de la Covid, és que portem la poefesta, portem la poesia a un polígon, perquè realment eh, el centre polivalent és, està, està al polígon i, i, i l'omplirem i, i, estem, i estem contentíssims, no? Perquè, mm. perquè el que volíem en la poefesta des de sempre és no que vinguera gent experta, gent lectora, gent habituada a llegir poesia. El que volíem era eh, conquerir nous públics, que gent que no ha llegit mai un poema que vinga a la poefesta i s'emocione. I hi ha una altra cosa que és molt important i que es farà també durant els dies de la poefesta, és treballar la poefesta des de les escoles. Durant tot el mes d'octubre, en els vuit centres educatius anirà un contacontes i poeta, que és Carles Cano, a fer als xiquets un espectacle que la poe festeta per, per convidar-los no? al gust per la lectura i, i sobretot per la poesia. Així és. Eh, el que volia, ho hem parlat moltes vegades, el que volia és l'obsessió no, de Francisco Brines d'entrar, de, de, de obrir la porta a la finestra, el que farà falta, aprofitar qualsevol eh, foradet per a entrar a les aules a través de la poesia, de la poefesta, i fer aquest convoy també no, en l'àmbit escolar convoy poètic. Eh, la nau del set de Polivalent s'omplirà de festes, s'omplirà de poesia el pròxim dia 16, dissabte, a partir de les 8, són les 7 i mitja, Estarem nosaltres ja en directe a través d'aquesta televisió, la televisió de Can de la Comarca, Telesafor, i també per streaming en la web telesafor.com. Important, Àngels, eh, perquè quan estem a casa mirant la tele ens agrada que la qualitat, la imatge, siga perfecta. Estem en HD, en alta definició, o sigui que veurem tots els detalls. Exacte, no? i jo realment quan, quan ho passi, jo quasi, quasi me'l me disfrute més després quan aneu passant-ho sí. per la pantalla i des de la pantalla me'l veig a casa que, que aquell dia. Mm, sí, eh? que és molta la gent. Eh, no podem acabar d'estar de, de xerradeta, Àngels, sense fer menció al que comentava jo abans del programa, eh, donde muere la muerte. Això es porta el dia abans, divendres, comenta'ns. Sí, Eh, és l'últim llibre que, que ha publicat, que va escriure Brines, que va deixar, que va deixar inèdit. De fet, és un llibre que va eixir ahir, ahir des d'ahir de, des està a les llibreries, i clar, és el llibre en el que Brines va estar treballant en els seus últims 25 anys. I jo quan estava, quan estava treballant-lo aquest estiu per, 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 per enviar-lo a l'editorial, eh, clar, és que són 25 poemes. 24 poemes, 24 poemes escrits al llarg de 25 anys que eix a un poema per any. I, i realment és, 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 un poe, és un llibre extraordinari, emocionant, perquè, perquè és el Brines ja que toca la paret de la mort, com ell deia, però al mateix temps, tocant la paret de la mort, torna a la infantesa, torna a Lelca, torna a Oliva, torna a a l'amor dels pares i i clar, les casualitats han fet que que ha Isquera a la venta i, i i la primera presentació tindrà lloc a Oliva el dia el dia abans de la poefesta i com ha de ser al jardí de de casa seva. Així és en Lelca, ese paradís de Francisco Brines eh, que és la seu, no, de de la fundació Francisco Brines. Eh, Àngels Gregori, em... torna a insistir, molta gana que arribi aquest dissabte pròxim dia 16 eh, per a disfrutar i fer disfrutar a tota la gent que no puga estar allí des de les seues cases a través de Telesafor per a streaming en la web telesafor.com disfrutar a tope, al màxim, de la festa de la, de la poesia. Gràcies a tots vosaltres, a tu, al teu equip. Eh, has nomenat diverses vegades a Julio Llorca, regidor de Cultura de l'Ajuntament d'Oliva, que està allà al costat eh, també moltes administracions que recolzen, que no podien fer d'altra manera, aquesta festa de la poesia d'Oliva. Àngels, el dia 16 es veiem passant per la presentació de Donde muere la mort el dia abans, però el 7 de Polivalent, ahir estem en directe. Molt bé, gràcies. Una abraçada. Posem nosaltres el punt i final. Esperem que prenguin nota, si no ho han fet ja, de ben segur que sí, que no obliden ese dia 16 en directe, així, sí, en telesafori per streaming en la web, Telesafor.com és directe a, a, a partir de les 7 i mitja, més o menys, amb l'edició número 17 del Festival de Poesia d'Oliva. La Poefesta que arriba un any més ja amb més normalitat a la que estem acostumats. Portes obertes a partir de les 7 i quart. Gràcies per acompanyar-nos. Per fi s'acosta tots sants. veure el buitoni, el meu estimat home del sac, el moro musa, els donyets, la quaranta maula... Tots! Tots estaran així, a les biblioteques. Sóc la dona del sac, aquells xiquets que veig a soles al sac. Però no, tingueu por, vingueu, vingueu, sigueu valents. Valor, xiquets i xiquetes, molt de valor. Xiquetes i xiquets, des de tercer fins a sisè de primària. Els espantacriatures i jo. L'encantada, vos esperem a les biblioteques. Aconseguiu el passaport a la i supereu les proves. Si teniu sort, molta sort, podreu passar un any de por amb nosaltres. Valor, xiquets i xiquetes, valor. agricultor. En AgroSafort te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, Preya Reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rondo de Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas AgroSafor Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar Teléfono 962 80 20 87 AgroSafor La solución a tus tierras y tus cosechas sanas AgroSafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor